Sant Silvestre va ser un sant rural i campestre i que va inventar la carrera pedestre. I per això, per cap d'any, corregué la minyona, el senyor, el pagès, el mestre i el sastre, encara que tot plegat sigui un desastre. Com cada 31 de desembre, a Fortià s'hi reuneix gent de totes les edats per viure esportivament les darreres hores de l'any. És la Sant Silvestre més petxenguera de l'Empordà, que es pot fer corrent, caminant o pedalant. Ja som a 6 edicions i alguns són participants fidels que es posen en forma abans de viure una llarga nit de revetlla. Bueno, en principi no, fa 3 anys que vinc i encara vaig vinguent. Ja s'aguanta bé. Avui aviat a dormir, Amb el canvi d'any i tot, s'ha d'anar a dormir aviat. No sé, ja potser fa 6 o 7 anys que fem aquesta cursa de Sant Silvestre a final d'any i bé, ja cada vegada vam començar amb 3 o 4 i en principi la gent es va animant cada vegada més. I en fi, aquí estem, despedint a l'any. Home, doncs sí, perquè després pots veure una miqueta més, tens una miqueta més de ganona i aguantes més la nit. Estàs més animat, estàs més animat. D'altres, cada cop més, fan la cursa amb la seva mascota. Bueno, jo ja fa cap a 11 anys que vaig decidir córrer amb gossos, me van regalar el pare d'aquest, i des d'aleshores vaig impulsar el Canicross. És molt divertit, ho recomano, perquè és un bon col·lega de cursa. I mira, i després ja seguir l'ambient i ja ho veus, primer una era una altra. La Sant Silvestre de Fortià segueix un itinerari senyalitzat per DipSalut. Són uns 5 quilòmetres que aquest any han incorporat alguns divertits obstacles. Reivindicant la figura d'aquest sant rural i campestre, s'ha viscut amb bon humor la darrera tarda del 2012.